Nosaltres pintem un futur ple de vida, una vida plena de colors. Si estem junts, tot anirà bé. Una abraçada és tot el que necessitem per tirar endavant. La imaginació fa que els nens siguem invencibles i ens deixem portar amb tota confiança, ja que el nostre futur el deixem a les seves mans. No perdem mai l'esperança de fer volar els nostres somnis. I els nostres riures són la millor teràpia i el millor secret per lluitar i vèncer. La Maia, el Jordi, la Rocío, l'Iker i el Nil són d'Andorra i, com jo, tots ells estan, o han estat, convivint amb un càncer. Jo sóc el Yuri Sendon, tinc 12 anys i sóc de Xirivall. Ara fa gairebé un any que em van diagnosticar un medul·loblastoma. En aquell moment em van traslladar a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona, l'hospital pediàtric de referència tant a nivell europeu com a nivell mundial. I on els nens d'Andorra que patim un càncer i tenim accés directe gràcies a un conveni signat entre aquest centre i l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell. El primer pas que van decidir els metges va ser practicar-me una cirurgia per extreure el tumor cerebral. I quan em vaig recuperar, vaig començar un llarg tractament de radioteràpia i quimioteràpia. Des de que va començar tot aquest procés, he hagut de viure a Barcelona, però també s'hi han hagut de traslladar els meus pares, el Jordi i la Carol, ja que jo he necessitat ajuda i assistència en tot moment. La Ilènia, la meva germana, m'ha vingut a veure sempre que li ha estat possible. El càncer és una malaltia llarga i no sempre he hagut d'estar ingressat a l'hospital. La majoria dels nens, però, hem de venir cada dia o diversos cops a la setmana per ser tractats. I no és possible fer-ho vivint a Andorra. La medicació contra el càncer deixa les nostres defenses sota mínims. Això fa que el protocol mèdic marqui que si mai no ens trobem bé, hem de poder arribar en 30 minuts a l'hospital. Així que seria impossible estar-nos en qualsevol altre lloc que no fos Barcelona. La Unitat de Treball Social de Sant Joan de Déu va valorar el meu cas i el dels meus pares. I gràcies a la seva ajuda hem pogut viure en un dels allotjaments externs per a nens amb càncer. Durant tot aquest temps he viscut també de ben a prop el futur, amb l'inici de la construcció del que serà l'SJD Pediatric Cancer Center Barcelona, i que ajudarà encara més que molts nens com jo estiguin en mans dels millors professionals del món. Per una família com la meva, aquesta situació suposa molts viatges d'anada i tornada des d'Andorra, fent i desfent maletes, i molts dies que el meu pare i la meva mare no han pogut anar a treballar. Però, això sí, sempre hem tingut el suport constant de la família. Un altre dels grans problemes de les famílies d'Andorra en una situació com la nostra és la gran quantitat de despeses econòmiques del dia a dia i que, en molts casos, costen molt d'assumir. Només per començar, us diré que els meus pares han hagut d'esmorzar, dinar i sopar gairebé cada dia a la cafeteria de l'Hospital Sant Joan de Déu o en qualsevol altre lloc proper a l'hospital. La llista continua pels costos diaris d'aparcament i la benzina. Ja ho veieu, tota una aventura! Perquè tot això no continuï sent un gran problema pels nens d'Andorra que patim càncer, s'ha obert un compte bancari per recollir els donatius que facin particulars, empreses, entitats i associacions. Aquests diners es destinaran a la investigació del càncer infantil i a finançar l'estança i les despeses de les famílies andorranes que passen per aquest dur trajecte. Ajuda'ns! Fes un donatiu a qualsevol de les oficines d'en banc. Tu també sumes!